Fa 100 anys que aquesta porta s'obre per deixar entrar els alumnes de l'Escola de Bosc de Montjuïc. És la primera escola municipal des dels seus orígens que arriba a aquesta efemèride, però aquest no és l'únic fet destacable que l'envolta. Al llarg de la seva història, aquest centre no ha deixat d'educar els infants en uns valors basats en l'amor per la natura, la igualtat i la solidaritat. S'aprofitaven l'entorn, sobretot per llegir, per fer lectura i per fer moltíssimes activitats. Això era molt revolucionari per l'època, molt revolucionari. No solament ens hem preocupat de que els nens siguin nens, no ens hem preocupat de que ens siguin educats, sinó que també siguin ensenyats. L'Escola de Bosc de Montjuïc es va fundar el 8 de maig del 1914, sota la direcció d'Antolí Monroy i Rosa Sensat, icona de la pedagogia moderna. Els seus primers alumnes van ser els fills dels treballadors de les fàbriques de Barcelona, que hi estudiaven per prescripció mèdica. Un lloc sa, que en aquell moment els nens no tenien la possibilitat d'anar de colònies o de sortir fora amb els seus pares, llavors doncs, es va fer per persones desfavorides i amb dificultats, sobretot respiratòries. La Guerra Civil i la dictadura franquista, però, van fer estralls en aquest projecte educatiu. Tot i així, sempre hi va haver, en totes les etapes difícils de la societat i de l'escola, sempre hi va haver algun mestre que va conservar una mica l'esperit de l'escola. Vull dir, mai es va trencar del tot, encara que es va acabar recuperant als anys 70, quan l'escola d'estiu, quan la renovació pedagògica, la democràcia... Des de llavors, l'Escola de Bosc ha tornat en bona mesura als seus orígens i, a banda de fer responsables els alumnes del seu hort, no són pocs els dies que alguna activitat es fa a l'exterior. Entre els dies 8 i 17 de maig, el centre ha preparat activitats i exposicions per celebrar aquests 100 anys educant.